tot el que suposàvem es confirma, jo crec que està clar, amb una cosa, o sigui, tots els regidors, menys un, segons la meva informació, que no la tinc per escrit i, per tant, amb totes les precaucions, estan investigats, tots els assessors estan investigats, i, a més, una cosa que per a mi crec que és de la màxima gravetat, crec que el mateix Partit Popular com a partit també està investigat. Per tant, això no és una qüestió qualsevol, això no és una qüestió d'un viatget, etc. És una qüestió de la màxima importància, és una qüestió on un partit formalment està investigat per una sèrie de presumptes delictes gravíssims. O sigui, jo crec que estem davant d'una situació en la qual, evidentment, la primera persona que ha de fer un pensament seriós és la presidenta del Partit Popular d'aquest país, la senyora Bonig, que haurà de complir el que es va comprometre, perquè, evidentment, no és una qüestió qualsevol. És una qüestió d'extrema gravetat. Blanquejar diners, gent d'un partit, és una qüestió que a nosaltres ens sembla que és una qüestió gravíssima i que...